El motiu d'aquesta roda de premsa és presentar-vos la TNP, la trobada nacionalista de primavera que organitza el Bloc Jove del País Valencià. I jo, com a secretària comarcal del Bloc Jove, en primer lloc, la veritat, dir que estic molt contenta pel fet que se realitzi enguany a la comarca de la Safor. La trobada nacionalista tindrà lloc a l'Albergue d'Ador este cap de setmana, divendres, dissabte i diumenge, i ja han confirmat l'assistència quasi un centenar de joves de tot el País Valencià que assistiran a les nostres jornades de formació i a la trobada en si que se realitza. I per a fer la presentació d'aquesta trobada de primavera tenim amb nosaltres a Vicent Sánchez, ell és el secretari general del Bloc Jove del País Valencià, és a dir, el nostre màxim representant del col·lectiu del Bloc Jove. Bastir-nos d'un discurs front als problemes socioeconòmics, comptarem amb Josep Melero, que és el nostre secretari d'organització i que alhora també és doctor en economia. Des d'un punt de vista social, comptarem amb Rafa Castelló, professor de Sociologia de la Universitat de València, i ell ens parlarà de quins factors socials han afectat per a que el País Valencià sigui la segona autonomia després d'Andalusia de l'estat espanyol amb major nombre de joves aturats i aturades. I pel que fa a l'aspecte polític, Tomàs Pérez, membre de l'executiva nacional del Bloc i persona que s'està encarregant de la sectorial sobre situació econòmica i crisi, ens farà una anàlisi sobre què estan fent els governs, el govern estatal i el govern valencià i quin ha de ser el plantejament del Bloc de canvi. En definitiva, la intenció del Bloc Jove és donar peu a obrir un debat al si de la nostra organització juvenil enfocat des d'un punt de vista estrictament jove per a veure de quina forma la nostra organització, les joventuts valencianistes d'esquerres, poden incidir a totes les organitzacions, a totes les institucions on són presents per tal de millorar la qualitat de vida dels joves del País Valencià.